Bueno, jo sóc una persona... No, jo vaig arribar al teatre, més aviat que a la dansa, vaig arribar al teatre una mica tard, entre cometes. Vaig estudiar diverses coses i tal, i als 20 i pico d'anys vaig decidir estudiar teatre. I vaig entrar a l'Institut del Teatre, i vaig fer els 4 anys a l'Institut del Teatre, que no vaig acabar acadèmicament, però vaig estar els 4 anys. I en allà em va agafar el gusanito, però en allà ja em va passar una cosa, em van passar dues coses. Una, que vaig conèixer diversa gent amb la que després he treballat, va ser un viver de gent molt interessant en aquell moment, i dos, que vaig aprendre que hi havia diverses teatralitats. Una era el text, que no em va interessar excessivament, i en canvi tot el que era el teatre visual, la dansa, el teatre físic, és on em vaig de forma natural trobar-me a treballar. I ja a l'institut mateix em va passar això. I al sortir de l'institut vaig formar un col·lectiu amb en Roger Bernat, a l'inici i després amb molt de més gent, que era General Elèctrica. En quin any? Això de General Elèctrica... General Elèctrica ja m'ha sortit en l'altre... General Elèctrica jo crec... És que jo tinc bastant mal col·locat al cap. Jo crec que era el 97, perquè va durar 3 anys, o 4. El 96, 97 devien fer el primer. No tant. El 2000 es va acabar. Sí, però 96... És que amb el Roger i la Mia vam fer un espectacle ja, el grec. Ah, potser sí. 96, 97 vam començar els que després vam ser el nucli que va degenerar en General Elèctrica. No, però vam començar a treballar, jo crec que allà, que estàvem acabant l'institut. Estàvem encara estudiant i vam fer un espectacle. I aquell col·lectiu va ser important, perquè entre altres coses també va entrar a formar part del col·lectiu La Sofia, i allà ens vam conèixer com a treballadors de l'escena. I per tant va ser una mica la primera etapa professional, molt intensa, i jo vaig definir bastant quin tipus de gent volia, amb quina gent volia treballar, quin tipus de circuit, com em relacionava amb el mercat inclús, o sigui, molts tipus de coses que vas decidint. En allà es va generar una cosa important. I d'allà allò es va tancar, com les bandes de rock and roll, per diferents interessos i per diferents velocitats i per diferents sensibilitats respecte a coses. La gent que ho formàvem vam decidir plegar, i d'allà ja vam iniciar Doctor Alonso. És a dir, que després ja ha sigut 10 anys de creació i empenta a partir de Doctor Alonso. ¿Y Sofía? ¿Qué es Sofía? Yo, a ver, pues yo empecé en Elche, yo soy de Elche, y en realidad empecé a bailar en la escuela. En la escuela había una asignatura que organizábamos bailes para final de curso, y entonces ahí es donde descubrí mi vocación por la danza, y entonces empecé a hacer clásico. Como decidí que quería bailar, lo que había en Elche era clases de clásico. Intenté ir más lejos con el clásico, pero empecé a los 15 años y vi entonces que no iba a llegar a primera bailarina. No, vi que no me iba a interesar ese curro, y empecé a tomar cursos de gente. Curiosamente en Elche hay mucha tradición de danza, con Cristina Andreu, con Vicente Sáez, y entonces decidí irme a Barcelona a estudiar al Instituto del Teatro. Hice toda la carrera del Instituto del Teatro de Danza Contemporánea, y al acabar estuve trabajando con diversas compañías catalanas, como la Anónima Imperial, como Àngels. Estuve un año con Vicente Sáez también, y trabajando en la Anónima conocí a Tomás, que fue allá para hacer una dramaturgia, y bueno, y ahí es como que ya me enrolé con General Elèctrica. Y siempre he ido combinando el trabajo un poco de la compañía con trabajos que he hecho con otros, así, más pequeñitos, colaboraciones con otros artistas, como Iva Horvat o como Rosa Muñoz. Este es mi recorrido. Muy bien. Societat Doctor Alonso, quin és l'origen i quina era la finalitat, i si aquesta finalitat ha canviat al llarg del recorregut? Bueno, l'origen, como todo en la vida, es una mezcla de... Nosotros también som parella, en la vida preartística, bueno, som parella amorosa. I a part d'això, jo crec que és una combinació, una fusió de dos camins que hem explicat ara, és a dir, que es complementen una mica i que han anat canviant molt, perquè
Bueno, és un interès escènic compartit, no? Que neix també d'aquesta voler compartir la vida i després de marxar de Barcelona, que també va ser un element que va definir una mica l'arranque de Doctor Alonso. Nosaltres vivíem a Barcelona, treballàvem a Barcelona, jo soc de Barcelona, i un moment donat la Sofia diu jo no vull viure més a la ciutat, i jo estava trencant General Elèctrica i tot va empenyar a marxar i canviar de lloc. I això va ser important, ho escrivíem, no?, a la web una vegada, que, bueno, per allunyar-nos una mica d'un context, que és el de Barcelona, en relació a la dansa, que té les seves línies. Però potser això va ser una necessitat d'aquell moment, Sí. no? Jo ara ho miro així i realment no té cap importància, vull dir, no sé si això ha conformat la nostra manera de fer, o potser si ens haguéssim quedat a Barcelona hagués sigut el mateix. No sabem. Però és veritat que en aquell moment sí que va ser com important Sí, és com un fer fet aquest històric, pas. no? Se hizo así. Vitalment i a nivell de feina també. De consolidar la companyia, perquè la companyia va començar a Barcelona. En realitat va tancar General Elèctrica i Doctor Alonso va continuar per una necessitat de continuar treballant també, no? De dir, nosaltres volem seguir fent coses i hem de posar un nom. De fet, el nom és el nom del nostre dentista, vull dir que en aquell moment no sabíem quin nom posar, havíem d'estrenar una cosa al mercat i va ser com realment... Doctor Alonso. Sí, no molt pensat, no? No, bastant casual. Però bueno, ha anat canviant al llarg del temps, sí, perquè els nostres rols a dintre s'han modificat. Diguem-ne que al principi la inèrcia era que jo era més director i ella era més intèrpret i això ha canviat totalment. Totalment vol dir, bueno, bastant. A nivell dramatúrgic el treball es fa molt més en comú, inclús hi ha projectes que neixen d'ella i jo complemento i al revés, han passat les dos. Sí. La Sofia ha dirigit coses, tant a dintre de la companyia com fora, i això ha enriquit, jo crec, o sigui, ens ha enriquit els dos, no? I el llenguatge de Doctor Alonso també ha anat evolucionant, claro, com tot en la vida, però això és més llarg d'explicar. Però diguem-ne que els objectius que hi havia al principi jo crec que segueixen sent els mateixos en l'essència, que és seguir fent coses... També hem entrat al món del vídeo, o sigui, coses que quan vam començar eren molt escènics. Han passat projectes de vídeo, han passat projectes al carrer, o sigui, han anat passant coses que no estaven en el nucli fundacional. Ha passat tot el que ha passat a través de Cèl·lula i Mapa, que ha conformat tota una experiència comuna, no? Que això sí que ha sigut a causa probablement de l'ens mogut de la ciutat i ha generat un context diferent. Però bueno, del principi a ara, jo crec que nosaltres hem canviat molt a dintre, ha passat molta gent treballant amb nosaltres, alguna gent s'ha quedat, altra gent ha sigut més episòdica, però hi ha gent que s'ha quedat i han sigut com col·laboradors fixes. Bueno, han anat passant coses, però bueno, d'on vam començar estem semblant que encara estem els dos i encara ens divertim, no? Tres moments clau al llarg de la trajectòria de Societat Doctor Alonso. Clar. Bueno, hi ha de diversos tipus, no? Bueno, n'hi ha un que no és artístic, per exemple, que és quan va entrar la Sònia, no? La Sònia Sá? Sí. Ah, mira. És un moment interessant. Sí. En relació, perquè ella em deia que també està interessat en com gestionem i com es conforma. Bueno, nosaltres, clar, un projecte d'aquests es va consolidant amb el temps, consolidar és una paraula estranya, però bueno, jo crec que va afegint les peces que necessita que el fan funcionar bé. I nosaltres, quan vivíem, vam marxar fora, vam estar un temps sense animar, bueno, ningú que s'encarregués de la distribució, quasi ningú que s'encarregués de la producció, una mica manga per ombro, ella i jo fent-ho tot. Després vam provar alguna gent... Sí, i s'ha de dir que són bastant desastres, vull dir que no ho portàvem gaire bé, d'alguna manera. No, era com desequilibrant. I us referiu a la part de... A la part de gestió, de producció, clar, de contractes, jo què sé, no? I que això sempre ho obvies, però en realitat, quan trobes una mà dreta que ho fa molt bé, que t'entén i t'entens per fer-ho, i de fet aquesta persona et representa davant de molta gent, trobes algú que ho fa bé, que ho entén i que empeny com tu. Vam trobar aquesta persona que ha estat amb nosaltres 5 anys, ara és un altre moment curiós perquè ara se'n va, però aquesta persona ha sigut molt important per deixar-nos espai per a lo creatiu, et dona confiança també, és una persona que realment
valora el que fas i fa que es valori fora, que a vegades és una feina que tu o no fas bé o no t'importa o et fa vergonya. Saps? Això de... Llavors hi ha algú que davant de les institucions, dels teatres, dels festivals, et fa valorar. I és una cosa que a tu et dona tranquil·litat d'una banda a nivell de gestió, però també empeny, consolida des d'aquella banda. Que això no vol dir que tu te desentens d'aquella part, o sigui, no és defensar aquesta part d'artista, jo només faig l'artístic i hi ha una persona que s'encarrega de tot. O sigui, estàs en relació, però és veritat que és molt més complexa la relació, llavors ho parles i realment tens una persona que està lluitant per una banda i tu per una altra, però en conjunt, i amb la mateixa idea, sí. Sí. Aquesta és important. Jo també em penso, bueno, artísticament tu. No. Tu. Ah, vale. És que no ho sé, però... Bueno, conèixer Nilo, treballar amb el Nilo, sí, té molta relació amb les persones normalment en aquests moments, no? Sí, treballar amb el Nilo va ser algo fantàstic que ens ha passat, vull dir que ens vam trobar o el vas conèixer tu i hem treballat diverses vegades, a més els col·laboradors que tenim, no? En general tots, han sigut, bueno, que gent fantàstica, però que hem tingut una relació molt lliure, no de companyia, que llavors ni hem de tenir una fidelitat i això és molt sa. Amb el Nilo hem sapigut tant ell com nosaltres fer com descansos i després tornar-nos a retrobar, no? Sí. Quin any va ser? El primer va ser el segon espectacle que es deia Shopping Break. Shopping Break. Que això, el 2001, 2002. Sí. Que va aparèixer amb el Pablo i un altre actor francès i va ser la primera vegada que també vam conviure amb uns artistes del poble creant, no? Que després ha sigut un model que hem repetit perquè hem fet treballar la gent aquí amb nosaltres i això fa unes convivències intenses, bueno, els processos de treball una mica diferents al que seria en un estudi, en una ciutat, que et trobes 4 hores i xau. Clar, fas amistat o convius més. És més profund a nivell humà, sobretot. I aquest grupúscul que va venir va ser bastant divertit, molt intens, també jo crec que va provar que podia ser, que nosaltres vam veure que ho podíem fer. Vull dir que aquestes coses te les imagines, després les fas i veus que funciona, fas un espectacle, després el vas por ahí i va ser el primer. I després va estar el Nilo, va aparèixer el Nilo, que va ser una persona amb la que després hem treballat molt i que en el nostre llenguatge ha tingut d'importància, o sigui, ha aportat moltes coses. Falta un. Sempre són 3. No sé, jo diria que l'últim espectacle per mi és important també, però perquè ara està passant una cosa que és que, per exemple, la Sofia ha començat a estudiar filosofia i jo faig maquetes de fusta. No, però veritat que sí, que en la vida de cadascú de repente, hi ha com cicles que no saps molt bé quan passen, però ara igual canvia un, no? Que llavors fa que t'enfrontis al treball d'una forma diferent. Ni millor ni pitjor, però diferent. Jo crec que sembla millor. I en aquest cas, per exemple, el background que nosaltres tenim conceptual de les peces ha nascut de moltes maneres diferents i a vegades ha sigut molt intens i tal, però en aquesta peça l'hem prioritzat, o sigui, li hem donat espai, l'hem cuidat i no hem treballat fins que això estava ben cuinat. I això és una cosa que havíem fet, a vegades millor, a vegades pitjor, però no érem tan conscients que és bo fer-ho així. I aquest cop ho hem fet així, hem llegit, hem discutit, hem elaborat uns textos, millors o pitjors, però hem fet aquest procés i després hem posat en marxa l'escènic. I jo crec que ha sigut un pas diferent a altres espectacles. Sí, hem deixat que l'últim pas realment fos l'escènic perquè és veritat que, i més nosaltres, com que som dos i moltes vegades co-creem, però jo estic dins i ell està fora, o sigui, molt ràpid, no? El pastís es fa, és com que ja està. Llavors hem fet un esforç, però perquè era una necessitat que cada cop tenim més de frenar i de dir no, l'escènic pensarem al final, no? I més perquè era un treball molt sobre el moviment i sobre la matèria del moviment i era necessari que ens oblidéssim de que després hi hauria un públic. I això ha sigut molt satisfactori, tot i que l'hem fet poc encara, però bueno, encara estem treballant sobre ell. Igual ve derivat de la Glorieta, que també va ser una experiència que ens vam proposar, que com que portàvem molt temps treballant junts i al final cuinàvem molt nosaltres, a pesar que els col·laboradors sempre influeixen molt, vam dir, hòstia, hem de parar i hem d'obrir-nos a rebre altres impulsos, altres sensacions d'altra gent, maneres de treballar, però fer-ho de veritat, parar, no pensar en un espectacle. I vam inventar un laboratori itinerant que hem compartit amb 5 artistes diferents, amb els que mai havíem treballat, però que ens agradaven,
Bueno, digue'l, sí. Bueno, Idoia Zabaleta, Xus Domínguez, Espe López i nosaltres dos, i convidàvem a 2 més a cada lloc. I això ho hem fet durant tot el 2011. I realment es va quedar en el nivell de laboratori. No vam construir coses, algunes, però no era l'objectiu. I ha sigut molt enriquidor això, no? Sí. Jo crec que aquest pas de treballar a diferent també ve una mica d'haver passat per aquesta experiència. De no crear i escoltar més i veure com treballar un altre. Parlem una miqueta de mapa. Perquè des d'una companyia que es dedica a la creació escènica, de sobte surt la necessitat o no d'engegar aquest projecte? Home, en realitat està molt relacionat perquè amb el fet de marxar de la ciutat, no? I anar-nos a viure a un poble, i en realitat quan vam anar a parar a Camallera necessitàvem un lloc on treballar. Llavors ens vam dir, a Sant Mori hi ha una sala. Arribes allà i preguntes, diu, has de parlar amb l'alcalde, qui és? És el carnisser, vale, vas. Vull dir que ja tota aquesta relació ja té molt a veure amb mapa. Vas allà, parles i dius, sí que podeu fer servir, farem un tracte que és que mostrareu els espectacles, o sigui, assageu allà i després ho mostreu a la gent del poble. Clar, això va ser un gran moment també de la companyia. O sigui, la primera vegada que vam mostrar, que va ser amb el Nilo, vull dir, la rebuda que vam tindre, estàvem cagats de por, perquè és un públic que no saps com, però vam tenir una rebuda superbona i va anar molt bé. I llavors vam veure que realment era algo que funcionava allò. I llavors vam començar a pensar no només en actuar nosaltres, sinó en portar gent. I va ser d'una manera com molt espontània. Sí, va ser bastant espontani, també perquè... Amb l'Ernesto, que també vivia allà, vull dir que no... Clar, també va haver-hi... Quin any va començar? El mapa n'ha fet 8 i va acabar el 2012, però va El començar 2004. 4. 4. 4. El 4 devia ser el primer. O sigui, ja portàvem aquí 3 anys. Sí. I sí, va ser molt natural. També va ser aquesta idea, jo crec, de sota, de que quan vam fer aquesta presentació aquell dia, va ser molt popular, tot en el bon sentit de la paraula. És a dir, el públic d'aquí no té l'estirament o l'entrenament del públic urbà. Bueno, hem de dir que, clar, depèn, perquè els pobles canvien. Sant Mori és un poble molt petit. Si parles de Celrà és una altra història, la gent ja està més habituada. Però allà hi havia un públic molt rural, en el bon sentit de la paraula, molt obert, molt disposat i que no tenia accés a la cultura contemporània per res. Però per res volia dir per res. I llavors vam dir, hòstia, per què no? Si aquest públic està interessat i venen a veure-ho i tal. I el marc és diferent. Bueno, tot això va sorgir una mica espontani i també hi havia l'Ernesto, érem 3, es va produir un triàngulo de les Bermudes que tenia un molt bon equilibri d'energia, de ganes de fer, de que ens agradava també liar-la directament. Jo crec que és un esperit també, que érem organitzadors. L'Ernesto és molt organitzador, jo bastant, la Sofia menys, però complia tots els rols molt guais i entre els 3 es produïa molt bona, es va produir quasi de natural, anem a fer una festa quasi. El primer mapa va ser una paella, amb 4 artistes, amics. Sí. Què va passar? Que van venir 300 persones a menjar paella o 200 i vam dir, hòstia, i vam posar 4 cartells i vam dir, hòstia, a la gent li mola això i li ve de gust. I la idea del passeig pel bosc va ser molt ben rebuda i molts comentaris i vam dir, hòstia, aquesta dramatúrgia per un festival va... I vam tenir la santa sort, perquè això també és així, de que les institucions en aquell moment estaven una mica a favor d'aquest tipus de mogudes, en el tripartit i tal, i la descentralització, que era una mica la seva idea, i estàvem en el sitio adequat en el moment adequat. Llavors vam tenir suport durant molts anys. Per què s'ha deixat de fer? S'ha deixat de fer per una decisió personal i artística dels 3. Sí. 2 anys abans d'acabar van començar... Bueno, perquè un fet que surt d'una manera espontània té una durada també espontània. Llavors, els últims 3 anys anava rondant la nostra idea de hem de seguir, vull dir, saps? Quan ja estàs amb la sensació de que sí, potser el públic et demana continuar, però tu has de començar com a reinventar-te i potser per nosaltres el projecte estava ja acabat. Bueno, de fet, l'últim any va ser com... Sí, com que ja estava. I bueno, aquesta va ser una decisió una mica suïcida, però és que em sembla que les que hem pres, vull dir, perquè General Elèctrica va ser una decisió totalment suïcida, perquè van decidir en un dia tancar. I ens ho van dir. En un enfado de cervesa. No, però estàvem molt contents. No, acabem. I bueno, em sembla que som una mica així, idealistes d'alguna manera, no? Bueno, intuitius també, o sigui que no...
no l'estratègia de mercat, per dir-ho en plata, no mana en les decisions. Perquè MAPA, també molta gent ens deia, per què no el feu créixer? Té potencial per créixer, i nosaltres sempre dèiem, no volem créixer. Perquè prioritzàvem la dinàmica que tenia, el contacte amb el públic petit, això ens semblava realment important, perquè no posàvem esforç en créixer. I quan vam tancar també ens van dir, però si va com un coet, i vam dir, ja, però és que ja nosaltres quan el preparem, quan acabem ja la pressió del que ve no ens ve de gust, no ens sentim còmodes. Sí, tampoc teníem les eines, no som programadors, no podíem anar per Europa buscant artistes, no? En realitat, molts artistes han sigut col·legues o gent que hem conegut a través de les nostres actuacions o així, o després ja hem començat a buscar, però no teníem ni pressupost, ni temps, no ho fèiem, no ens sentíem així. No, la nostra voluntat, a pesar de que sempre hem cuidat molt la qualitat, no era de fer un festival professionalitzat allò durant el llarg del temps, no? Llavors tenia un temps limitat. I, una pena per la gent del poble, jo crec que són els que més ho han sentit. Ho han patit, sí. La nostra decisió unilateral. Home, el dia de la reunió que els hi vam dir es van quedar tots congelats. Va ser com? Però després la vida sigue, Ah, no, sí. Que no passa res. No passa res. Però sí, ha estat molt bé. Sí. A les companyies els hi ha anat també bé, no? Perquè coneixes molta gent, passa molta gent per aquí. També jo crec que hi havia un punt que després et dones compte que també t'alimentes perquè vius molt enllà. I fer un festival et fa que, entra aire, venen artistes, no? T'alimentes. No és des d'un punt de vista egoista equivocat, sinó d'un egoisme sa de dir, hòstia, jo em monto la festa del que em mola a mi, no? I llavors ve gent i intercanvio, veig espectacles, veig com treballa la gent. Sí. Guai, està molt bé. No hi havia les forces també, perquè havíem pensat també a fer-ho créixer d'una manera, perquè clar, cada cop ens interessava més el que era el site específic. I potser cada any canvia, no? I un any és només un artista que es tira un any aquí treballant i després mostra alguna cosa. Però d'alguna manera estàvem una mica atrapats en aquesta fórmula que funcionava, no? I donar aquest pas suposava, com hi ha festivals que també estan atrapats, com l'Urol o altres que són realment sites específics, donar aquest pas necessita un pressupost molt gran que no tenim tampoc la força de... Havíem de deixar les nostres vides d'artista com per dedicar-nos a això. Sí, també hi havia això a la tercera. Anar a Europa a demanar diners o... Llavors, vam pensar que estava bé. Sí, que havíem fet 8 anys. Sí. Estava bé. Molt bé. Passem a una altra part que són les ajudes per part de la institució pública. Què penseu de les ajudes com una eina de la política cultural en general? Hombre, esto he hablado y hablado 1000 veces. O sigui, jo, com a ciutadà, abans que com a artista, com a ciutadà crec que l'Estat que ens hem donat tots, a mi m'agradaria que donés suport a una sèrie de coses i no a unes altres. Estic en el dret de dir-ho i de pensar-ho i penso que l'Estat ha d'ajudar a una sèrie de coses que són bones pel col·lectiu. L'educació és una, la sanitat és una altra, la cultura per mi és una altra tan important com aquestes i no ho és l'exèrcit o la policia. Hi ha altres coses que em semblen menys rellevants a mi. Per tant, el complex de que s'ha d'haver-hi ajudes o no em sembla un complex que no hauria ni d'existir. En l'estat que a mi m'agradaria que existís, la cultura seria una pota molt important, lligada a l'escola. I per tant, una altra cosa és com es gestionen aquestes ajudes. És a dir, que la idea que n'hi ha d'haver o no, per mi sí, n'hi ha d'haver. Sí, evidentment. Perquè ara està inclús en qüestió això, amb el discurs neoliberal, etc. És fàcil fer el discurs contrari i fer-li creure a la gent que l'autogestió i tal és molt interessant i els mecenes i la gana. Per mi no, té que haver-hi un ajut. Després, com es gestionen aquests ajuts, això és molt més peliagut, perquè som humans, els que donem ajuts a humans. Comencem per aquí, és a dir, no hi ha un sistema perfecte per fer-ho. Jo penso que són molt rígids, o sigui que estan desfasats en relació a com treballa un artista, o els artistes en general. No casa els models que s'ofereixen amb la varietat de possibilitats que hi ha de crear i de temps. Tampoc és fàcil que casi, em sembla, vull dir que el que està fent política cultural amb bona fe també se les veu i se les desitja, perquè cada artista demana una cosa diferent, perquè som tots de tu padre i de su madre,
que està molt bé, no? Llavors, a mi em sembla que tenia que ser més flexibles en el temps, en la durada, en funció del projecte. Em sembla que hi ha molt amiguisme, em sembla que la meritocràcia temporal no hauria d'existir, és a dir, que tu portis 10 anys i jo un no té cap... O sigui que l'experiència està sobrevalorada en l'art i les ajudes a l'art. Em sembla que les institucions haurien d'estar col·legiades entre els artistes i els gestors, i que ara manen molt els gestors. I els artistes tenen poc a dir i haurien de tenir molt més a dir. I això tampoc és fàcil, perquè l'artista ens queixem molt, però quan ens toca gestionar cometem els mateixos errors. Per tant, per això que dic que són humans que ajuden a humans. Vull dir que em sembla que jo, en tots els colors que he vist i tot el que m'ha passat, he vist que depèn molt de les persones i hi ha persones que estableixen uns criteris amb una certa ètica i els apliquen. I això és molt ja, des de la política. Si això existeix, s'equivocarà. No afavorirà tots els artistes que tu pensaries que s'haurien d'afavorir, no afavorirà tots els projectes, però almenys que estableixi unes normes que siguin transparents, que hi hagi una ètica al darrere que tothom pugui compartir. Ja sé que estic molt abstracte, però és que entrar al més concret és començar a cagar-se en tot. Entonces, jo no m'he sentit ni molt ben tractat ni molt maltractat, també perquè penso que l'artista ha de ser conscient que no tot pot venir d'allà, ni tot depèn d'això. O sigui, el teu treball no depèn en res d'això. Depèn de tu, de que tu hi posis esforç i tinguis coses a dir i tinguis ganes de fer-ho. Després et donaran més o menys ajut. Unes vegades més, unes vegades menys. Unes vegades anirà millor en aquest sentit i unes pitjor. Queixar-se és superfàcil. I a vegades la queixa dels artistes, ara això que diré igual és una mica delicat, pot portar a posar-li molts problemes a un polític que ho està intentant fer bé. És a dir, que l'artista també ha de col·locar-se en un lloc una mica responsable, perquè és diner públic, perquè és entre tots que ho fem, no és només una persona, hi ha uns col·lectius que pressionen, que van per aquí, que van per allà, i tots fem la nostra jugada, no és només el polític. Jo la veritat és que no és el meu tema, perquè no... Perquè no t'hi fiques. Perquè no, però és una mica pervers tot plegat, no? Vull dir, perquè clar, hauria d'haver-hi algú, o un grup de gent, no? Em sembla que ja volia que... O sigui, hi havia aquest Consell de les Arts, que es dediqués a pensar una política, una manera de fer que durés en el temps. Vull dir, que no sigui allò, aquest any, com ho fem, no? Aquest any, com funciona aquest any les subvencions, no? Vale, aquest any hem de fer així, i llavors tots comencem a pensar la trampa, que a més els polítics saben i ja et diuen com fer la trampa, llavors és com molt pervers. Jo el que sé per altres països, no sé, a vegades m'ho explica l'Ernesto, no? Que la seva dona viu a Bèlgica i treballa més per allà i tal, com que també hi ha una cosa que aquí no passa, que és que els teatres, d'alguna manera, són cases d'acollida. Són cases, o sigui, tenen aquesta acollida i llavors fan com segueixen a un artista durant 3 anys, o a diversos artistes, no? Tenen aquesta possibilitat. I ho fan d'una manera que et fan corresponsable, no és que només que et donen diners i fas el que... Ai, he tingut sort, ara em donen diners, no? Sinó que ho fan d'una manera que tu d'alguna manera després els has de tornar aquest diner o aquest... Vull dir que d'alguna manera la política t'ha de fer corresponsable i ara mateix és tot el contrari, no? És com... No tenim el suport però tampoc som responsables, no? Tot plegat, bueno, jo crec que, com deia ell, no és només culpa dels polítics, és com que cadascú hauria de fer... L'autocrítica, jo crec que la crisi està molt bé per això, no? Que estem tots fent una mica d'autocrítica. Sí. Després és veritat això que deies aquell. O sigui, és que és molt difícil. És que hi ha d'haver gent qualificada. Jo he pensat, ho he estat ficat en mogudes i també els ajuts a qui se li donen i en quin període del seu desenvolupament com a creador, no? Hi ha moments més fràgils. Hi ha moments que el mercat també... O sigui, vivim en una societat que es diu de mercat, no? Ens pot agradar més o menys. Hi ha mercats més durs, ara és molt dur el mercat, s'està manant molt, o poc, però l'artista vol arribar a un públic, hi ha uns mitjans per fer això, però també te'ls pots inventar tu fer teatre a casa, és a dir, estem en una societat lliure. Entonces ahí cada artista ha de ser molt sincer i molt autocrític. Jo com m'instal·lo aquí? Perquè després, si m'instal·lo en aquesta autopisteta d'aquí, aquesta autopisteta ja sé que té aquests problemes. És a dir, si jo vull entrar al circuit de la red de teatres nacionals, ja sé el que he de fer, és bastant transparent i sé quin públic tindré.
Si vull ser més independent, potser m'haig de muntar un context jo. Vull dir que també tu marques una mica el teu territori si vols, en cert sentit, i pots no demanar una subvenció. Estàs molt més lliure, el temps de treball que tens. Després, al final, el que vols és que el teu treball comuniqui, que comuniqui amb la gent i que arribi a bastanta gent. També hi ha gent que diu, jo no vull arribar a molta gent. Però bueno, dintre d'aquest marc, penso que ara hi ha molt desprestigi de la subvenció, hi ha hagut molta crítica d'una sèrie de coses, i per exemple a Catalunya es va intentar fer un Consell de les Arts, que jo pensava, aquest país estem tots una mica xalats. Segurament podria millorar. Clar, porta un any i mig funcionant i el sector se'l carrega. I jo pensava, a mi m'és igual si em donen més, menys o tal. Penso, si m'allunyo una mica, que no és una mala eina, perquè no és tan política, està a mig camí entre nosaltres i els polítics, potser és un bon lloc. El practiquen molts països d'Europa i no ens hi va malament. I aquí, no sé, cada un que arriba al poder es vol inventar la sopa d'ajo. Entonces, així estem, que cada vez hay menos ajo. Com han evolucionat les ajudes en el vostre cas? Nosaltres... Bueno, sempre, nosaltres vam començar, quan vam començar a ser doctor Alonso, amb ajudes molt petites, sempre amb alguna ajuda. Hem tingut la... O sigui, nosaltres tenim, quan deia abans, no tot són les subvencions, nosaltres també treballem d'altres coses. És a dir, que és una manera d'estar en el món artístic, que no és només, si em dona la subvenció faig, si no, nosaltres anem fent. I jo faig coses de cine, i tu has treballat amb altra gent, i fem classes. Vull dir que no és el modus vivendi uno, és un important. Bueno, he fet el mapa també. El mapa també era una altra activitat que en generava activitat. Però bueno, les subvencions han anat creixent molt a poc a poc, al principi em sembla que eren 6.000. Les 6.000 i han pujat bastant, perquè Catalunya va tenir una època molt bona en aquest sentit, és a dir, que va haver una aposta per la cultura, Bueno, parles en general, no? Sí. Bueno, llavors Ministeri també... Sí, el Ministeri va entrar com a va entrar més tard, sí. I va entrar, i la Generalitat sempre hi ha estat, i la Diputació de Barcelona, quan estàvem a Barcelona hi havia l'Ajuntament de Barcelona, quan vam marxar ja no. Aquí algun cop la Diputació de Girona ens ha ajudat, però poquíssim, perquè té molt pocs retrats i tal. Però bàsicament la Generalitat i el Ministeri han anat creixent i ara han baixant. I ara van anar baixant. Però és que no és res raro, o sigui, van créixer fins a un punt, nosaltres érem una companyia de grau mig, que això és una cosa que jo penso que està molt malament. Això està radicalment malament, que és que això que et deia la meritocràcia del temps. És a dir, aquí sembla que tu t'instal·les en una xifra i com que tens una edat i una trajectòria ja no t'ho poden... Hi ha algú a cultura? Estan a baix. A baix. Això, llavors t'instal·les allí i sembla que ja et mereixes aquells diners sí o sí. I això jo penso que és absolutament increïble. I això funciona als països mediterranis. Perquè som així, som mafiosos. Entonces, cada uno es mafia de su mafia, entonces aquí a Catalunya hi ha 7 o 8 o 10 companyies establertes a la clase A, 6 o 7 a la clase B y después los de la clase C y los jóvenes que van entrando a cuentagotas. I això és així des que jo demano subvencions. O sigui, això ningú ha sigut capaç de canviar. De dir, no, va per projectes i segons el projecte, l'activitat que tens i els resultats que tens mesurables, et donaré una quantitat d'una altra, però tu... Bueno, en un principi semblava que anava per aquí. Sí, semblava que anava per aquí el Consell semblava que anava per aquí, però ara no. L'últim any va tornar a ser meritocràcia. Nosaltres, doncs mira, ens vam instal·lar a la classe B- i seguim a la B-. Però ja ens va bé. A nosaltres ens va molt bé, però el sistema a mi em sembla pervers en aquest sentit. És a dir, que jo faci el que faci cap any, pensi, bueno, més o menys allò m'ho donaran. Però és absurd. No, clar, sempre t'agradaria pagar millor a la gent amb la que col·labores. Això sempre és una cosa que al final... Que procures. Sí, bueno, i que dius, bueno, i acabes, pues, bueno, pactant. I després també... Però ja ens va bé. També és veritat que hi ha un altre sistema molt funcionarial, que és aquest sistema que és, pues por año te doy tanto, no? Nosaltres sempre ens hem buscat molt bé la vida o hem lluitat per tenir produccions. Sí. Que és una altra manera. Si tu vas a un teatre, amb un projecte que el teatre diu sí, vale, et dono aquests diners. Vale, doncs faig això. Pots funcionar així també, no? No falta que tinguis diners per tot l'any per tenir una estructura. Que nosaltres la tenim ínfimament petita i cada cop més petita perquè és un pes també. Al final demanes una subvenció per què? Per pagar la llum de l'oficina, un telèfon... Has de veure que et serveix això, no? Que sí que va bé, perquè dèiem tens una mà dreta que t'ajuda i has de pagar aquesta persona. Però el diner que dediquem a l'artístic és bàsicament per produccions. Sí. És a dir, que anem a buscar teatres o contextos o festivals. La subvenció bàsicament t'ajuda a tenir la mínima estructura. Que està bé, Jo crec que està bé. Molt bé, entrem en el tercer bloc. Ara sí que anem a intentar ser més concisos perquè tinc prou preguntes. Ai, sí. Ok, No, sí. És que No, està molt bé que
en este m'agrada més com pensar, si fa falta pensar es pensa. I si n'hi ha silenci no passa res, és benvingut. D'on parts per a començar un projecte? D'una voluntat. Sí, per mi és una voluntat, o sigui, una idea o voluntat. Me extiendo un poco más. Sí, o sí. De una voluntat està De una molt bé. voluntat, sí, perquè a vegades ve la voluntat abans que la idea. De dir, bueno, llavors tinc ganes de... Sí, és que és difícil dir, perquè tens una voluntat de fer i llavors hi ha coses al teu voltant que et donen les pistes de per on continuar. No? Un llibre, últimament molt la lectura. Clar, jo estic estudiant ara filosofia i per mi ara ja és com el campo és grande, no? Però normalment això i d'una discussió, discutim molt. Discutim positivament, però parlem molt i al final som molt creatius en aquest aspecte. Què arriba abans, la forma o el contingut? Van de la mano. És una pregunta que... Jo crec que és una pregunta que està bé fer-se-la, sempre, però la praxis, si un es mira dintre, la praxis és molt complexa en aquest sentit. Almenys des de la meva experiència. Sí, és una mescla. Però hem anat canviant. Hem anat canviant. Perquè abans anaven molt des d'una idea i des d'una dramatúrgia que es creava i ara estem molt ficats a la forma, però clar, la forma que conté. Llavors va unit, no? Com ell deia. Sí, jo els alumnes de cine els deia abans, fa molts anys, primera idea, has de saber de què vols parlar, ho has de tenir molt clar. I ara els dic, és veritat això, has de tenir de què parlar, perquè si no t'estrelles contra la paret. Però no rechacis quan et ve una intuïció formal, perquè possiblement allà també està la idea. Quines són les fases en els processos de creació? Bueno, ara també m'ha variat una mica això. O sigui, també va una mica lligat a les formes de producció a les que estem habituats, però en general hi ha discussió, parlamentarisme i dramatúrgia més o menys reglada, no? Sol passar al cotxe, això. Sol passar al cotxe, els viatges, els hotels, no? Els aeropuertos, els llocs d'aquests morts que pots parlar. És veritat, parles molt, més que a sobre una taula, que no ho fem mai. Però ara més, no? Però aquest últim procés, per exemple, hem fet temps de dramatúrgia en l'espai de treball. O sigui, anem a més llibres i llegim, no? Que això és diferent. I després, normalment, ve l'equip de col·laboradors, si n'hi ha d'haver, que entra en un moment en què nosaltres ja tenim bastant clar una mica el què i una mica la forma de com hi volem arribar, perquè si tens col·laboradors els has de proposar eines. Llavors hem pensat una mica les eines amb les que treballem amb ells i si no hi ha col·laboradors, doncs, bueno, entre nosaltres trobem les eines, és a dir, com esto va passar a la escena, a partir de què juegos o maneres o preguntes. I els últims anys, també com a manera de producció, hem treballat molt en residències. Sí. Llavors ha sigut una mica els nostres períodes, no? Perquè també era una manera de trobar ajuts. I també ha anat bé perquè això et permet períodes de pensament entre assajos. Perquè abans era 2 mesos a tope i allà tens una certa pressió per muntar una cosa que s'ha de veure i et deixa perdre moltes coses, jo crec. I en els dos, tant Àcid, que va ser coproduït per molta gent, com el Solo, han sigut en residències i ens ha permès canviar molt més la forma i moltes més vegades i equivocar-nos més i rectificar més. I això és molt guai. És una qüestió de tenir temps. Teniu hàbits a l'hora de treballar? Hàbits... Sí, ella segueix calentant. Home, sí. Un hàbit, és una que hi ha molta penya que va dir, nosaltres no calentamos. No, sí. A mi em sembla important preparar la gent per treballar, o sigui, generar un ambient de treball, no? Sí, tot i que no, potser hi ha espectacles que no... Que no hi ha res físic. No hi ha res físic, sempre fem una classe, que normalment dono jo. I més hàbits... Bueno, després ja, com que treballem al poble i els portem aquí els col·laboradors, o treballem nosaltres, bueno, tenim la gran sort d'anar de casa al lloc de treball en 5 minuts caminant i tornar a dinar. O sigui que les hores condeixen molt. Tenim a treballar pels matins.
Home, com a hàbits sí, o sigui, vull dir, Claro. hàbits artístics... Bueno, treballem el matí, al migdia ja hi hem plegat, i a la tarda a passejar pel camp, Sí, que està molt bé. sí. I hàbits més interns de... No, jo... Això sí que crec que és veritat que ens defineix una mica, és com que cada projecte neix d'una pregunta i que ens sembla que requereix una metodologia pròpia, llavors els hàbits van canviant. Els hàbits de treball estan en funció d'aquella pregunta i, per tant, del tipus de gent amb la que vas a col·laborar, del tipus d'assaig que et planteges. Llavors hem provat moltes fórmules i hem fet experiències diverses en relació a lo que és ja el treball matèric a l'estudi, no? Que no és sempre igual, a part d'aquesta preparació inicial, que és veritat que mantenim. Sí, teníem l'hàbit de canviar molt. Sí, exacte, seria un gran hàbit. Sí, és un hàbit realment, perquè a vegades diem per què no repetim ja no només la fórmula de l'espectacle, perquè bueno, podria ser, però ara mateix, ara anem a donar un curs, no? Que acabes de fer un treball que has treballat unes eines i demanen fer un curs i bueno, no ens surt utilitzar això, sinó repensar una altra cosa que potser és pel futur, no? És com molt... Bueno, som molt investigadors, per bé o per que sigui, i assumim, no?, que això potser... Canvia els hàbits. Bueno, sí, i que això no ens ha donat una... Bueno, vull dir que potser la teva projecció hagués sigut molt més bona si haguessis anat més repetint, no? Perquè ens ha passat amb els productors, que venen a veure la següent i diuen, hosti, per què ho he fet? No? De què va esto? Sí, però, si jo t'havia produït per l'altre, però ara, bueno, ho assumim, no? Pues, con deportividad. Exactament. Esperemos que ellos también. Quina és la relació entre els vostres interessos polítics i els vostres interessos en l'art? Bueno, això també s'ha anat evidenciant. És curiós perquè jo crec que el món està basat molt en la contradicció. Entonces jo que vinc d'un background, ella també, venim d'un background familiar bastant polític. O sigui que a casa nostra es parlava de política. Nosaltres jo crec que som persones que la política ens interessa. No? La practiquem, la discutim, la seguim. La política en mayúscules i en minúscules, la política. En el nostre treball, aparentment, jo crec que la política no, bueno, aparentment, jo crec que la política no està en primer pla, però en canvi en les nostres decisions de tot tipus la política està sempre present. Des de com organitzem la companyia, a com ens enfrontem al públic, a com enfrontem els temes i a com volem que l'espectador treballi respecte a les nostres propostes. Són coses molt polítiques, però no en primer pla. El discurs polític mai ha format part de la nostra verbalitat, però en canvi jo crec que en la forma dels espectacles hi ha molta política. En els últims en som més conscients i ho apretem una mica més, em dóna la sensació. Som més conscients que això és així, que qualsevol gest artístic és polític. I per tant ho has de cuidar, has de saber tan bé on està això com totes les altres coses, com on està la llum, on està... Això també forma part del teu discurs. Encara que sigui molt soterrat, tu t'estàs relacionant amb la societat. I per tant, segons quines decisions prens, ets d'una manera o d'una altra. Però no està en primer pla. Però això està... Bueno, és així. Crec que... Sí. Parlant de públic, una mica, des de la companyia, a l'hora de crear una peça, una obra, un nou projecte, quina és la percepció que teniu del públic? A l'hora de crear o de mostrar? A l'hora de crear. crear. Vull dir, comences un projecte, quina és la percepció que tens del públic abans de mostrar? Això va... Difusa. No, però això va molt a persones. Jo m'atrevo a analitzar, però ella, per exemple, passa del públic. I jo crec que fa bé. És a dir, si tu vols investigar... Bueno, però a mi em serveix, és que si no, no puc fer res. No, sí, però jo des de petita, vull dir, a mi si algú em mira no faig res. Vull dir, ara per exemple, ja m'ho he treballat. Però, no, però mai he pogut fer alguna cosa sota la mirada. No, m'havia de fer invisible, vull dir, abans d'això. Llavors a mi em serveix no pensar i perquè, com que m'agrada molt el que faig, doncs el públic ja arribarà, no? O sigui, inclús millor que no és que ja arribarà, bueno, ja ho veurem. De fet, cada cop tenim menys públic. I ella està contenta. No, tampoc és veritat. Home, bueno, sí, en general és veritat. Però a part d'això, que és la conseqüència de moltes coses, en el treball tu no hi penses. Jo crec que és molt interessant, però això va a caràcters. Jo soc una persona que el que els altres pensen de mi m'importa molt, els faig molt al pallasso.
I és intrínsec en mi fer pels altres. Llavors, també el que és així jo crec que és bon director en el sentit de que sap organitzar un material perquè els altres el mirin. Una altra cosa és com generar el material. Jo no puc generar massa material perquè no aprofundeixo. Un bon intèrpret ha de passar del de fora perquè s'ha de ficar allà dintre i anar a parar on vagi a parar. I potser el que estàs fent no és correcte, o és molt agosarat, o és molt sutil, o és molt no sé què. Però si tu vas a fons en això, t'ha de ser igual si és tan sutil que els altres no ho pillaran. M'entens? Has de fer-ho. I això els bons intèrprets passen, són molt tímids, això que es diu, el bon actor és tímid. No, això és una generalització. No, però és gent amb la que nosaltres hem treballat. Sí. És una generalització, però no tant, perquè el Ramon, o hi ha gent que el gran valor que té, és que té pànic al públic. No, això no és el gran valor. No, però és una manera de ser. Bueno, sí. Ja, pues que serveix, però és que però tu això treballes... no és bo, això és el que tu te va bé. No, però jo crec que és bo. Bueno. Per generar material des de la privacitat radical. I després això s'ha de compartir amb el públic, s'ha de trobar una manera de fer-ho més o menys. Jo penso com vull dir, a mi m'agrada molt quan li pregunten a Esther Ferrer o a altres artistes per què ho fas? Bueno, ho faig perquè m'agrada i jo passo del públic. No és que hi ha gent que jo he discutit molt amb amics, no? Que és veritat que hi ha una responsabilitat, però jo ho faig perquè m'agrada, és que si no, no ho faria, no ho faig pel públic. Ho fas per tu. Després, evidentment, si surto i a la gent li ha encantat, estic encantada. I potser me passo tota l'obra mirant al públic i seduint el públic, però això no vol dir que ho faci per ells. Vull dir, ho faig perquè m'agrada i això és la major responsabilitat que faig amb la meva feina. Però això és interessant de saber-ho, perquè si no és com que estàs tota l'estona com negociant aquesta... que influeix en les decisions artístiques que prens. Si estàs més o menys pendent del públic. És així. Perquè hi ha una moda, perquè s'esperen unes coses, perquè el públic et sembla que et diu que hauries de fer això, i aquesta veu existeix. Llavors tu fas això, en vez de fer allò que una altra veu et diu millor això, però això és més difícil. No, vaig a fer això. És un negoci que cada uno tiene en su cabeza. Tota mena de públic, perquè quan pensem en el públic és el públic, però hi ha el públic especialitzat, el públic teòric, vull dir que... La família. Si comences a pensar per qui vull fer-ho, a mi em passa quan actuo. Ara vaig a Barcelona i depèn si actuo a l'Antic, o actuo al Mercat, o actuo a la Porta, o actuo a la Pradilla, o actuo al Teatre Real, que no m'ha passat nunca, no? Llavors canvio una mica, perquè ja estic pensant, aquest públic necessita això, i no m'agrada, això no m'agrada que em passi, per això quan... Més lluny, millor. Sí, quan més fosc estiguin, millor. Sí, total. Què té d'espectacular el vostre treball? Que és l'hòstia. No, és que la paraula espectacular... No està malament. Què vol dir? No, està bé, no, però què vol dir? Vull dir que cadascú li posa el que vol, la paraula espectacular és molt àmplia, no? En fi, clar, per mi és espectacular veure l'Esther Ferrer fent quasi res. És espectacular, és l'hòstia, és espectacular. Però un altre espectacular és un musical a Nova York. Què té espectacular? La radicalitat, però és que tampoc, no, ho dic en el sentit positiu i no que don de la paraula, no, que és... Que es fa a l'escena, no... No, però que va a fons en les coses, o sigui, precisament, és a dir, espectacular pot estar en la macedònia de fruita, que és molt distreta, o només en mandarines, i venga mandarines. Jo crec que bueno, i que tenim... Potser hi ha gent que ha arribat al teatre des d'un background d'arts plàstiques o des de la intel·lectualitat, bueno, només intel·lectual. Ell ve del teatre, de fer teatre a la universitat. Jo vinc també de fer dansa a l'escola i he passat pel cabaret, perquè durant molts anys he estat treballant al cabaret, i llavors aquest background existeix. I moltes vegades, ara estem fent un esforç, però moltes vegades fem un espectacle i de sobte és com que has de ficar alguna cosa, o sigui, t'has de posar una perruca, que a vegades la gent diu, per què? Perquè està allà com a background. No, ens passa. Sí, queda una mica raro perquè, no ho dic. Ja està, sí, te pregunta. Què és l'estètica? L'estètica. Bueno, jo soc fan, mira quin jersei porto. Jo de l'estètica no tinc bona relació amb l'estètica. Però no que no m'agradi, que em sembla molt important, però no la manego gaire. La manega més ella, l'estètica no està feina. Per mi... I la manega cue. Sí. Per mi és important, vull dir que en una mesura, no?
A mi m'agraden les coses maques. Sempre que l'estètica, o sigui, estigui en el fons com tapant un contingut que hi ha darrere. O sigui, ha de tenir... El contingut ha de tenir l'estètica adequada. Forma de contingut, ètica i estètica, no? Sí, no hi ha estètica i... Però és important perquè jo crec que sí. Per exemple, en aquest solo últim, vull dir que durant molts anys hem pensat hem de fer les coses amb el mínim i això comporta una estètica, no? I això està bé, vull dir que per nosaltres ha tingut... Corresponia a la manera de treballar. Sí, no, i ha treballar. tingut un valor de pensar més què fem, en realitat. Però en aquest solo, per exemple, com que treballem amb Cube, que tenen... Potència molt una potència, i llavors ells ens van proposar de posar un terra reflectant. Com que és un treball sobre el moviment, això, clar, li ha donat una altra dimensió i és molt important, realment. Dius, hòstia, aquí l'estètica realment és important. Llavors, estem començant a valorar aquesta part de la feina, que no només és, bueno, jo vull dir això i ja està, sinó que estem fent... Poso una cadira i ja està. Sí. Que està molt guai, que hem sigut així. I ara, bueno, està bé, està bé. Bueno, està bé, està passant. Ara l'estètica té més pes. I bueno, igual és que ens fem graus. No, però bueno, és així. És veritat, en les últimes feines li hem donat més... Aquesta última molt, i en l'àcid folclòric una mica més, també. No? Sí. Bueno, no sé. Bueno, i perquè ens està agradant molt el treball contemplatiu. Les poques coses que hem vist que ens han agradat ens expliquen més que idees, et deixen mirar. M'agrada molt mirar un quadre. M'agrada molt mirar un quadre i que no es mogui, perquè així soy jo la que me muevo. I llavors, ara ens agrada molt aquesta... O sigui, mira, això és una actitud cap al públic que ens agrada que rebi, no? Sí, és una actitud política. Sí. Allà on anàvem a parar, no? Que hi ha una línia així, no? Que és el público es inteligente y piensa o no. Nosotros hem treballat sempre en el público es inteligente y piensa y mi tarea es crear una comunicación compleja para que el espectador cambie, se complejice conmigo, tal, no? Entonces això et fa fer un tipus de feina i no un altre. I un tipus de proposta i no un altre, no? I en part és això, és dir... Però no ho fem pensant en el públic, ho fem pensant en nosaltres. Com a mi m'agrada, com jo miro el món. I llavors hi ha un món que va de pressa, que és molt superficial, és molt consumidor, és molt... Bueno, i parar-se davant d'un quadre mitja hora a mirar-lo és una actitud que s'està perdent, o que es fa poc. I tu pots proposar això. Sí, però no ho fas per això. No. Això és el canvi. Ho fas perquè t'agrada, tu estàs allà, t'agrada i dius, hosti, sí, a mi m'agrada, jo vull fer això. Clar, i et surt, però el solo que fem ara és contemplatiu. Però no ho fas perquè vols canviar a la gent. No, però aquesta lectura està també. Sí. Està i... Esa és la diferència entre los dos. Sí, és el yin-yang. Parlant de quadres, si imagina que eres un pintor, una pintora, quina és l'actitud front al llenç? Com a pintor? Si no sé qué hacer, no hago nada. És que clar, això és com tot, va canviant, no? Sí, en plan, me pongo así... No, jo ara mateix pintaria un paisatge, jo seria super clàssica. Posaria a fer tots els detalls i pintaria un paisatge. Però, perquè ara m'interessa més la pràctica de fer alguna cosa bé i amb un esforç que no... Bueno, el resultat, si ho faig bé, estarà bé, no? I com que... Bueno, clar, és que no m'estic posant com a pintor, però dona igual. I com que com a pintor suposo que de moment l'abstracció em costaria repetir alguna cosa suficient. Vale. Què és el que et motiva per treballar? La pasta. Per què vols? No, ara venga. Per què voleu treballar? No, què és el que em motiva per treballar? La hipoteca... No. Que burro que eres. No, a mi em motiva bastant la gent. És a dir, que és una feina que es fa amb gent.
Jo crec que és el que m'agrada més a mi, en resumides cuentas. M'alimenta. Quan faig cine, quan faig teatre, col·laboro amb gent que està en la mateixa que jo, que és creativa, que es pregunta coses, que s'analitza la vida i tal, i que perd el temps fent això, és fantàstic. Jo és el que més m'agrada, en realitat. A la llarga, penso, m'ha sortit així. La gent m'agrada molt, que és una feina que es fa amb gent. A mi és buscar, no sé, així, és com fer coses inútils. Vull dir que m'agrada, igual que ara m'he ficat en filosofia, és com fer coses que serveixen per molt, però que m'agrada molt ficar-me en coses que no... Que no van enlloc. No, inútils, en el sentit de... Sí, que no tenen... que no donen alguna cosa, Que no donen un fruit immediat. No, i això, per això m'agrada molt. O si tenim alguna pista més de vosaltres, referents. Referents? Ja no dic artístics. Concrets, dius? Sí, referents, inclús Ostres. noms propis, per exemple. Sí. Isidro Valcárcel. Claro, molts són mutuos. Bueno, Sí. me sumo. Me resto. Isidro Valcárcel. Inclús alguns Bueno, Iago que han Pericot. sigut de la majoria ja no ho són. Sí, però, bueno, un professor que vaig tenir, el Iago Pericot, molt interessant. Va ensenyar moltes coses. Jo, per mi, va ser un referent la Ribot, claríssim. I ara tinc un profe de filosofia, que és una meravella, que es diu Narcís Joanola i és un superreferent, ara mateix. I després el Raymond Hoch va ser un gran referent. Raymond Hoch, interessant. També Marco Berretini i Miguel Pereira. Bueno, la gent així cogeneracional que he vist coses que vaig fer, uau, esto es muy fuerte. Visualment no hem tingut... Bueno, de coses de pintura i així, de veritat que hagi dit, hòstia, jo treballo a partir d'això, no, he vist pintura. Clar. Cine, sí, el cine Casabets, molt guai, Tartovsky, molt guai. Literatura també, Carver, cuentistes americanos, però també Lazarillo de Tormes, o la Regenta, també són importants. Vale, la última, i mos pilla, tenim un minut. Ràpida. Quina pregunta te faries a tu mateix? Ara. Hòstia. És molt bona aquesta. Què pregunta faries tu mateix? A nosaltres mateixos o cadascú? Sí, a tu mateix. ¿En serio? O sea, Sofía, ¿qué pregunta le haría a Sofía? Vale, como si fuera un periodista. Vale. Corta y cuenta el minuto a partir de... No, porque se le va a acabar la cinta. Joder, Tienes que hacerlo rápido. presión. Si un periodista te entrevista a ti y te dice, Tomás, Tomás. Empieza tú y así pienso. ¿Serás capaz de dejarlo algún día? Ya está. Pues yo no sé, no pienso nada. ¿Cuál es tu teléfono? Mucho mejor. Hombre, porque...